El càncer és un terme que identifica un centenar de malalties diferents en les quals es produeixen alteracions importants en el funcionament de cèl·lules de l'organisme, com el descontrol del procés de proliferació cel·lular, provocant l'aparició de masses de cèl·lules anòmales conegudes com a tumors. L'origen del càncer és a les mutacions del nostre material genètic, l'ADN, causades per agents mutagènics com el tabac o la radiació solar, o per errors en el procés de duplicació de l'ADN durant la divisió cel·lular. Per això el càncer s'origina sobretot en teixits que es renoven constantment, com la sang o els epitelis, per exemple la pell. Com que estan sotmesos a un desgast important, aquests teixits presenten elevades taxes de proliferació cel·lular. Per un motiu similar, també és evident que el principal factor de risc per desenvolupar un càncer és l'edat. Quantes més vegades es divideixin les nostres cèl·lules, més probable és que es produeixin errors en el procés, és a dir, mutacions. Perquè es desenvolupi un càncer, les mutacions han d'afectar gens importants per al control de processos cel·lulars clau, com la proliferació. Però quin efecte tenen les mutacions? A mesura que les cèl·lules acumulen mutacions, van adquirint capacitats que no tenien i alterant progressivament el seu comportament, fent-se cada vegada més malignes. La primera d'aquestes capacitats seria la de proliferar de forma autònoma, donant lloc a un petit tumor. Si a més les cèl·lules adquireixen la capacitat de formar nous vasos sanguinis per nodrir-se, aquest tumor pot créixer ja de forma important. Finalment, si algunes cèl·lules individuals adquireixen la capacitat de disgregar-se del tumor, viatjar pel sistema circulatori i colonitzar altres teixits diferents, donant lloc a un tumor secundari. Aquest procés es coneix com a metàstasi i és el que té majors conseqüències clíniques. Per això, actualment centra bona part de l'esforç dels investigadors en oncologia.